dos equips, més l'Espanyol, per ubicar tots els futbolistes, tot i que abans comentaves Omar com a... Bona lleva, la que va tenir el conjunt aragonès aleshores, i des d'aleshores tenim molt ascendent la seva incorporació i pràcticament l'han llançat als lleons perquè el dijous va arribar. Sí, i ocupa la posició més de lateral dret, un punt diferent l'estructura del Girona en aquesta segona part. Aquesta és una de les primeres intervencions d'Alejandro Francés en aquest partit, l'ex del Saragossa, deixant les lions, aquest futbolista que ara remenava aquesta pilota, compta la centrada, pilota a l'interior de l'àrea, el toc enrere. I el mateix Selvi. El pare de Selvi Clua sènior, el del Pinell de Brai, futbolista del Club Gimnàstic, va coincidir com a jugador al Nàstic amb Santi Pou, dels membres de l'estaf tècnic del Girona. Consideració de ser l'equip on juguen els futbolistes que poden passar posteriorment al planter del Girona. No és que sigui exactament un equip satèl·lit, però està fent tan bona feina el quart que hi ha molts jugadors que possiblement després o anteriorment hagin passat pel Girona que també hagin estat, no sé si també des de la banqueta, però entre els futbolistes del Girona, sobretot els més veterans, demanaven qui hagués una mica més dels jugadors de l'Espanyol que havia de ser seu, però la juga al Girona a través d'Alejandro Francés. Aquest és Arnau Martínez, la perd davant de Pol Lozano, falta, tot i que figura la convocatòria, el full d'alineacions amb el nou a l'esquena. Atenció a la pujada, Francés, el xut que ha provat amb l'esquerra en aquesta excursió cap a terreny contrari. El futbolista aragonès ha sortit desviat a l'esquerra de la porteria d'Àngel Fortuny. Perfil molt francès de centrals d'aquí que Càrcel i Mitchell, perquè ens entenguem. Aviam, és un perfil internacional sub-21, amb bona sortida de pilota. Caldrà veure com s'encaixen totes les peces, tant per part del Girona com també per part de l'Espanyol. Estuani acumulat. Suquini, Toni Villa, al terreny d'això. Compte que no hi ha falta en aquesta acció, Gerard, que la té Omar Sadik. Obertura cap a l'esquerra, bona oportunitat per Lazo, que remata, però ho fa desviat. A la dreta de la porteria, Juan Carlos ha jugat molt bé amb el cos Omar Sadik en aquesta acció. Després, la rematada del gadità José Carlos Lazo, que ha estat defectuosa. Abans, però, veiem la lluita aquí entre Francés i Sadik en una acció que s'ha produït al mateix temps d'aquesta. Pot arribar aquesta pilota a Misui, la recupera per l'Espanyol. Pol Lozano, excel·lent sortida ara del de Sant Quirze. Atenció, Salvi, davant seu, Selvi. Podria ser una sèrie del Super 3, Salvi, Selvi, però coincideixen tots dos al terreny de joc en aquesta segona meitat. Acaba de fer una acció defensiva Francés del conjunt blanc i blau. David López obert cap a la banda, Gabriel Misui, de Minso, pressionat per Roger. Un punt d'imprecisions, Jordi, ara en els dos equips, errors d'execució, fins i tot errors. Roger Martínez, partit i pretemporada de gran mèrit, Ivan Martín, jo vam comentar. Molt aplaudit per Mitchell. Ha tocat aquesta pilota cap a l'esquerra, Gastón Valles, la lluitava Lazo, però Francés ha impedit la progressió de Sanlúcar, que es queixa, que considera que havia estat l'aragonès l'últim. Que en barba, però a canvi de 5 temporades, per tant, li queden dues. Català, aquest enfrontament a la màxima categoria entre blanc i vermells i Pericos. La passada buscant Porto, que està en posició correcta, que vol entrar a través del Ciutat de Benidorm, aquest equip que va començar la territorial preferent. Girona també ha enamorat a Cristian Portugués. Gastón Valles l'havia baixat molt bé amb el pit, permetent que pogués... Amb el tema de les amortitzacions, doncs, evidentment, el traspàs no seria convenient, l'opció seria... Com són Ivan Martín, Arnau i David López. I Juan Carlos també. Perdó, i Juan Carlos, com el deixo. 4. Ha disputat la segona part d'aquest duel contra l'Espanyol. Ara Joel Roca, una de les seves primeres intervencions, ha pogut intervenir gaire el de Camprodon en aquest partit, després de la pausa d'hidratació, i ara sí... que l'àrbitre considera que ja n'hi ha prou, 0-0.